Quin plaer sortir d'excursió a contemplar la bellesa i la perfecció de la naturalesa. No és sorprenent que els animals siguin tan variats i tan bonics? Algunes espècies semblen dissenyades a propòsit per al nostre servei. La vaca i el porc per alimentar-nos, el cavall per transportar-nos, el gos per fer-nos companyia. Aquesta saviesa no és massa casualitat? Voleu dir que no hi ha algú o alguna cosa més enllà del que podem veure que sigui causa d'aquestes meravelles? Això han pensat els homes des de sempre i han arribat a la conclusió que aquesta causa només pot ser Déu. De la mateixa manera que el quadre ens porta al pintor, la creació també ens condueix al Creador. Déu es mostra a través de les seves obres. D'això en diem revelació natural. Estudiant l'univers i utilitzant la raó, Aristòtil i els filòsofs grecs van demostrar l'existència de Déu. I no eren cristians, ja que Crist va néixer uns segles més tard. I és que l'ordre i esplendor de la naturalesa actuen com una llum en la intel·ligència. A més, a Déu no el descobreixes únicament quan mires a l'exterior, a les estrelles. També l'intueixes quan mires a l'interior i et preguntes pel sentit de la teva vida. Per exemple, per què per moltes coses materials que tingui l'home no sol estar mai satisfet? No serà que el destí de l'home no són les coses del món? Hi pot haver alguna cosa que el satisfaci totalment? I si és així, com podem descobrir-la? Ni la física ni la matemàtica t'indiquen el camí del bé i de la felicitat. Si els hi preguntes què passarà després de la meva mort, et contestaran que això va més enllà del seu horitzó. És una altra dimensió. Però, personalment, la gran majoria dels homes de ciència, des de Newton fins a Einstein, han cregut en Déu. Com va dir Edith Stein, qui busca la veritat busca Déu, en sigui conscient o no. I Déu és generós i sacia a qui el busca. I l'ateisme? És una actitud natural en l'ésser humà? Negar l'existència de Déu no és ni racional ni natural. En la naturalesa humana hi ha un desig innat de Déu. Una prova d'això són les religions primitives. Són la resposta de l'home a les empremtes de Déu que descobreix en la creació i en la seva consciència. Per què batega en la nostra consciència aquest desig d'infinit? Perquè Déu, bondat infinita, ens va crear per amor a imatge i semblança seva, perquè l'estiméssim, perquè anheléssim veure'l. Estem cridats, per naturalesa, a entrar en comunió amb Déu, a dialogar-hi. Això és el que eleva a l'home a la seva dignitat essencial. Les religions, encara que són diferents, tenen alguna cosa en comú. Totes reconeixen una realitat suprema, una relació entre la divinitat i la persona. Però totes les religions són igualment bones? Sabries dir per què no? Aquí tens una pista. Amb la raó sola no n'hi ha prou per comprendre tot el misteri de Déu. Per això ell va voler desvelar-nos els seus misteris, revelar-se. La revelació plena és Crist. D'aquí que els cristians posseeixin la plenitud de la veritat revelada. Les altres religions en participen en grau parcial i divers.
No val la pena, doncs, conèixer bé aquesta veritat? No hi ha res més interessant si t'ho proposes.